la crisi del 29 eren els grans banquers els que estiraven dels gratacels. Ara són persones desesperades les que es lleven la vida davant de la mirada dels que mouen els fils de la política i l'economia. Les polítiques dels partits del sistema van portar a la bombolla immobiliària, a l'especulació, hipoteques, sobreendeutament, atur i el còctel esclata. Més de 500 desnonaments cada dia. Per contra, la banca rescatada amb diners públics, 185.000 milions d'euros a la banca. Demanem mesures per a que els pisos buits isquen a lloguer, que es penalitzi als bancs i a les promotores privades que tenen pisos buits i no s'estan traent, que els bancs no puguen desnonar a les famílies dels habitatges. Cal plantar cara als bancs. Cal tocar la butxaca dels rics i, si es vol, es pot.